Ara enrellam de fruita. De ses filles, martinenques, de la senyora. Figa flor. Sí, i roges. La mateixa figuera feia ses figues flors primer i llavors tornava a fer ses roges. I ses roges els donaven en el parc perquè ses flors eren molt bones, però ses roges no. Antigament deien que la fruita no era bona pel cos i que convenia no menjar-ne gaire. D'aquí la dita de fruita poca. Però avui obviarem aquesta tradició i parlarem de fruits comestibles. Diuen que fruita tocada, fruita menjada. Per tant, avui en menjarem i demà ja ho veurem. Començam! La paraula fruit fa referència a l'òrgan de les plantes que conté les llavors. Si aquest fruit és comestible, l'anomenam fruita. La fruita pot ser de moltes maneres. Pot ser fresca, com ara les peres, taronges o nísperos, seca, com les ametlles o les avellanes, dessecada, com les panses, els dàtils o les oreanes, o, entre d'altres, confitada. Com que un fruit, si és comestible, l'anomenam fruita, és lògic que, de la fruita que no és sucosa sinó seca, com els pinyons o les castanyes, en diguem fruita seca i no fruit sec. En canvi, dir-ne fruites seques o fruits secs, en plural o en singular, és indiferent. Aquí és típic, el fruit secs. Fruit secs. S'amanda i s'agarrava. Exacte. Que no és una fruita, però si mateix es menja. Però això sí que és típic de Sant Agustí, que li diuen... Mos diuen els cucs de garrova. I ses melles, i ses figues. Ses figues seques, també. Molt oi, ses cindri. Sí, sí. Sí, bàsicament. I el taronger, o la taronja, tothom que té un corral a casa seva, té una llimonera i una tarongera. Aquí se conreuen taronja i llimona, però també és molta varietat d'altres tipus de fruita, codons, someres... Un temps se'n cultivaven moltes, supercots, cireres, encara ara no, catcirerers, que recorden que hi ha hagut aquests cultius, que ara aquí ja no se practica. Sí, mireu, sempre hi ha hagut molt de territori dedicat en el figueral. Melons, hi ha hagut qualque un grapat de pageros, sí, que han sembrat molt de melons per si neu, més a les seques, o amb quins regals. Pomes, peres, taronges, correm... Hi ha melicotons. Melicotó, sí, els ubercots... Cindris, melons... Sí. Caquis. Sí. Caqui. Això és caqui, per excel·lència. És una fruita que em fa molta ràbia perquè té dues, tres setmanetes en tot l'any, però la troba exquisita. Nespla, les bosses, els jaglans, que tenim, sí, moltes dosines. Els gínjols. Els gínjols, també n'hi ha molt de gínjols. Hi ha una poma que forma part de la nostra història i aquesta se diu que no és poma ni espera. Poma de cul de ciri. Per jo, és més una mescla, dirien, cap en el codony. Ells diuen que no és poma ni espera, però jo la trobo quan la tamanya, la pasta, és com si fos una mescla en el codony. Sobretot, moltes pomeres ens empalten damunt d'un codonyer. La fruita, com tota, de la manera que és més bona és quan te la menges a la seva saó i de sabre. No, a Menorca no hi ha molta de fruita, perquè la terra té moltes roques. Però no, també hi ha arbres fruiters, sobretot el barranc del Gendà, els barrancs de l'Ogre, que també n'hi ha... Sí. A part de les figues hi ha melicotons, hi ha... Ubercocs. Tíndries... Ubercocs. Ubercocs. Tíndries i melons, això sí. Nísperos. Nísperos, sí. Cireres. Cireres. Prunes, magranes... Rem. Hi ha una... I arbosses. Arbosses. Aquestes, sí, aquestes. Arbosses. A casa hi havia una cervera. I què és això, Bernat? És que no sé si té traducció. Aquí, ja. Serva, una serva. Ses cerveres. Conserva. Sí. No sé quina fruita és, però... Hem valent aquestes cerveres. No conec aquesta fruita. Els camps els acollien, els havien de posar amb un tonguís. Clar. Per anar semblanes. Han d'estar ben madures. Si són verdes, són molt aspres. Sí, no són bones. Però són... Deixen la boca tota raspada. Són astringents, ho dic perquè... A la nit n'hi havia moltes, sí, per miniferda. I a quina fruita se li sembla? De forma, en els gínjols, millor, de forma, gínjols, de gust no. Els gínjols eren de patlleri. Deia que és astringent i per això hi ha una dita que quan una cosa no té remei,
o és difícil d'arreglar, diuen mal de cagar no hi valen serves. No ho sabia, aquesta. A Mallorca, una poma és una dona ximple, indiscreta, curta d'enteniment. A més, i no només a Mallorca, la poma també et sa vulva. Per tots aquests significats irònics tenen unes connotacions que no mos han de fer oblidar que sa poma és la fruita més important de la història. Ja vàrem dir un dia que a la Bíblia no s'especifica si se tracta d'una poma o no, però al llarg dels anys la tradició ha emprat sa poma per referir-se a la causa que va fer que expulsassin Adam i Eva del paradís. A la mitologia grega trobam el jardí de ses Hespèrides, que era un hort màgic d'arbres amb pomes d'or que atorgaven sa vida eterna. La guerra de Troia diuen que va ser provocada per una poma. Blancaneu també va mossegar una poma. En Newton va descobrir les seves teories físiques quan va veure caure una poma d'una pomera. Guillem Tell va haver de disparar a damunt la poma que tenia el seu fill a damunt del cap amb una ballesta. Fins i tot hi ha una fàbrica de productes electrònics que se diu Apple. Ah, que sou més de PC que d'Apple. Ja ho sabeu, una poma mai no és bona per tothom. Ah, sí, ets una poma, sí. Per això és poma. Per això és poma. Ah, ets poma. Oi, poma. Em és poma. Una poma. Sí. En primer va dir una mestra, me t'adona, poma. I li vaig dir, sí que ho som. I li va ser molt greu. Va telefonar a ma mare. Quan un és molt presumit, dèiem que és molt poma. O una, és molt poma. Quan un està gras, dèiem, està gras com una pera. Quan un és agre, agre com una llimona. Pomes agres. I... Sí, s'ha fet una figa, que estàs molt cansat. I una expressió amb figues, les cames me fan figa. No siguis, no siguis filla. No sé, no. Filla flor. Figa flor. Ser una figa, no? Una persona que és una mica que no té massa caràcter, que es refereix més a una... Sí, és una mica figa flor. Rascar-se la figa, que vol dir que no fas res. O tocar-se la figa, o rascar-se el kiwi, o què sé. I una cosa en la fruita que m'ha mogut en el cap, que això sempre ho he sentit dir, m'he pedit a la seva germana, que una fruita està en la virtut, que quan està madura, tant sabir tot. La fruita varia segons el moment en què es cull. En principi, la fruita de temporada és la fruita que menjam en l'estació en què madura i es cull. Però també tenim la fruita novella, que és la primera que es cull de cada espècie en una temporada determinada. A més, tenim la fruita primerenca, que és la que madura més prest del que li toca, i la fruita de guarda o de serva, que és la que es pot conservar per menjar-la al cap de temps de la collida. Ara me'n record, nosaltres vivíem a un hort i teníem una prunera i feia prunes de fra sastre, que eren unes prunes així de grosses, dolces, eren boníssimes. I després se feia un empelt i feia espavios. Prunes de fra sastre. Fra sastre. Nosaltres els hi dèiem de frara roig. Ah, mira, de frara roig, mira, però que van de frares. Sí. Jo he sentit dir prunes de fra vermell. Prunes de fra vermell, també. Frares llarg. Prunes de porc. Ja coneixia les prunes. I unes de gralles, que per mi els eren japonesos. No eren molt bones, les gralles. Totes les prunes que jo vaig conèixer a Eivissa, quan era el lot, eren grogues. Al supermercat els duem en queixes on que els assequeven. I tenien dones, i treien els quinyissos en el sal, i els assequeven, i llavors els venien al mercat cert, i també feien pulpa. Els posàvem a dinquetes, i els posàvem llavors d'anís, i llavors un poquet d'anís mescladet, i ben ficades dins el pot. Ah, hi havia a Menorca, hi havia dues caces de mores, les de batzer i les mores d'arbre, que eren com a més grosses. Ai, jo m'agradava molt. Jo tenia un vestit que només era per anar a menjar mores. Eren molt dolces i sempre estaven plenes de mosques. Ma mare me guardava un vestit sempre i per anar a menjar mores sempre t'havia de dur aquell vestit, perquè no se llevaven les taques de mora. Amb una mora verda. Me pas que no, me pas que no, Bernat. Les fruites han donat molt de llinatges comuns a les illes. És el cas de castanyer, mora, perera, noguera, cirer, figuera, prunès, pomar o maçanet, que deriva del llatí i, com pomar, també es refereix a un camp de pomers. Carrega el carro. Carrega el carro. Carrega el carro, carreter. Carreter. Carrega el carro, carreter. Carreter. Carrega el carro, carreter. Carrega el carro, carreter. Que si tu... Que si tu el carregues. El carregues. Que si tu el carregues, jo ja el descarregaré. Jo ja. Jo ja el descarregaré. Jo. Jo ja el descarregaré. Ja el descarregaré. Jo el descarregaré. El descarregaré. El descarregaré. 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 Carrega el carro, carreter, que si tu el carregues, jo ja el descarregaré.
Joana Gomila, com estàs? Molt bé, molt contenta de compartir amb altres. Nosaltres encara més. Benvinguda en aquest paraulòmetre de Tèntol, un test que fem cada setmana a les nostres convidades. I avui crec que ens aportaràs un bon suc, Joana Gomila, música, cantant, compositora, intèrpret mallorquina. En el programa d'avui parlam de fruita. I tenim curiositat per saber quina és la fruita que t'agrada més i per què. La meva fruita preferida és el mango, d'ençà que vaig viure a Brasil, però clar, no queda gaire bé dir que és el mango, no? Perquè aquí no en tenim de mangos. I he pensat que realment és el gínjol. És una sí. Fruita curiosa, el gínjol. Sí, és que, clar, jo he viscut molt d'anys a fora i a Barcelona, i no n'hi havia de gínjols no. A Barcelona. I ara que tornes aquí, estic molt contenta quan ets a tardor de poder tenir gínjols. Cert. Molt bé, Joana. Ara a la pantalla t'apareixerà un vídeo amb un participant del programa. La qüestió és a veure si saps escoltant bé com parla, de quin municipi o, com a mínim, de quina illa és, d'acord? Per atenció, és aquest. Aquí, evidentment, aquí és fer matances. O matar el porc. Quan mates el porc, la setmana que ve. Avui estic convidat a anar a matances a aquell tio Miquel. Això ho quedo, eh? Què trobes, Joana? Quasi, diria que és de Manacor, però ha dit convidat. Ah? I Manacor, què diríeu? Convidat? Convidat? No ho sé, si de Sant Llorenç, de Manacor... No vas malament, però és mallorquí, això segur. Sí, això i segur. Un poc més de les terres del sud, te diria. Ah, és que com que fa setge... Sí, exacte, la fa. De Santanyí. De Santanyí, molt bé. Bona hora, Joana, molt bé. Ara ens agradaria que ens diguessis una paraula, una expressió que facis servir o que recordis haver sentit quan eres petita i que ara estigui un poc en desús. Batzum. Batzum. I què significa batzum? Batzum és desordre. És, bé, normalment dius quin batzum o... he d'arreglar tot aquest batzum que tinc per aquí. Batzum és desordre. I quina és la paraula que fas servir amb més freqüència, aquella que t'agrada més? Pentura és per ventura. però realment en les paraules vaig molt a temporades, no? De vegades també una paraula que feia temps que no deies i llavors la dius molt. I ara que ets la temporada de constipats, diria memeu. Memeu, un bon memeu, sí. Un bon memeu. Molt bé. I quina és la paraula més estrafalària, més estranya que coneixes? Jutipiris. Jutipiris. En el món de la música n'heu de fer molts, de jutipiris. Sí. Algun, sí. N'hem de fer sovint. I un barbarisme que no hi hagi manera que deixis de dir, quin seria? Bueno. És bueno. Bueno. I ja que parlant de fruites avui, quin és el nom de la fruita o de varietat d'alguna fruita que te cridi més l'atenció, el seu nom i per què? A mi m'ha cridat molt l'atenció la xirimoia. A part de que també és una fruita que la tenim aquí a Mallorca, però tampoc no sé si és una fruita que tothom mengi. No? Jo de petita la veia i no m'ha cridat gens. Però la paraula la trobo molt curiosa, és com molt exòtica, xirimoia. Sí. I ara, Joana, en Adrià, que avui està més content que un gínjol, ja el veuràs, te farà unes preguntes. Tranquil·la, perquè jo te donaré dues opcions de resposta. Començant, primera pregunta. Joana, una pregunta sobre peres. De peres n'hi ha de moltes castes. Tenim la pera d'Ubergini, la pera bellíssima, la pera blanca, la pera codonyera, la pera d'aigua, la pera de ferro... Però sense especificar de quina casta de pera se tracta, hi ha una expressió relacionada amb aquesta fruita que és no anar de peres. Tu saps què significa no anar de peres? I Joana, te donaré dues opcions. Vol dir no estar per bromes pesades, no anar de peres, o vol dir no voler tenir fills? Jo diria no anar de bromes pesades. És correctíssim. No anar de peres és no estar per bromes pesades, per intervenir en alguna cosa que es considera inconvenient o perillosa, ho has dit molt bé. I ara, Joana, en Adrià te donarà una definició i hauràs de dir de quina paraula correspon. Perquè l'endevinis te donarà la primera lletra. Amb la N, 6 lletres. És una fruita rodona amb una cavitat profunda. Se cull verda i se conserva en paia fins que ha madurat.
Ah, i també és una paraula que defineix un cop violent. Joana, quina paraula creus que cercam? Té 6 lletres. Nespla. Nespla, molt bona, molt bé. T'agraden les nesples? La veritat és que no sé si n'he menjat mai. Sí, és una fruita d'aquestes estranyes, eh? La nespla. I per acabar, Joana, volen que ens diguis quina és la imatge que t'inspira la paraula tèntol. Imatge... La paraula tèntol... Me ve, evidentment, jullar quan era petita, no? El pati de l'escola. Tèntol. Tèntol. Beníssim, idò. Ha estat un programa ben fructífer, aquest, oh? Moltes gràcies, Joana. Gràcies a vosaltres. T'escoltam ben aviat. Una abraçada. Una abraçada. Adeu. Adeu. Que llavors hi ha una tipologia de figues que també és inconmensurable. Les figues, les julies, les bocors, les verdals, les blanques, també. Les martinenques, les rioles... N'hi ha del bocós, n'hi ha de rojals, porrals, pic de morena, blanques, blanca coa, blanca poma... Orioles. Bordissots, orioles. Julies i... Julies, alcudies, llorals... Aquí, de tot. Julies, orioles... Martinenca. Martinenca. Coll de dama. Coll de dama. Blanc i negre. Blanc i negre. Sí. Napolitana, cameta... N'hi ha una que és morisca. Sí. Sí. De cristià. Avus. De cristià. També hi ha s'agostenca, crec que hi ha, la figa de Sant Joan, les parejals, però no el del nol de Canet Totes. Lluïda perdiu, coll de dama, bordissot blanca... Aquí a Pollença era molt tradicional la figa de la caseta, que era pròpia d'aquí de Pollença. Sí, les figues al bacós, les de la dama... Parejals. De la senyora. Llavors, n'hi ha unes que s'hi van a la cantines, que he sentit a dir per què nostre, que s'hi menjaven moltes, que com enguetaves, no? D'anar alerta de aquestes. I va, ses que jo no sé si eren, si és una veritat o no, però ses porqueres o ses filles sí, de... Sí, aquesta de la roca, eh? Sí, que no pares. Per menjar espòs els donaven, no? I llavors comentàvem abans, no, allò d'una figa per sa bona ha de tenir tres senyals, o bocona, clivellada i tocada de pardal. La figa és una fruita que ha donat moltes expressions i significats. Deim, per exemple, figa a la part genital de la dona. Però a Mallorca, una figa també és una dita de doble sentit. Per exemple, quan amollam una indirecta, tiram figues. A una reunió o a un dinar de família, sempre hi ha qualcú que, com si hagués descobert tot el món, mos fa notar que les tomàtigues no són una verdura, sinó una fruita. I sí, és cert, les tomàtigues són una fruita, tot i que les tractam com una hortalissa. De fet, la paraula tomàtiga o tomaca ve dels asteques de Mèxic i vol dir, literalment, fruita inflada. Potser la confusió ve del segle XIX, quan el govern dels Estats Units va obligar els importadors de tomàtigues a pagar la taxa de les hortalisses, perquè, tot i una fruita, la feien servir com una hortalissa. La qüestió és que abans que arribat la tomàtiga a Europa, la nostra cuina era completament diferent. I així va continuar durant 200 anys, perquè, tot i l'arribada de les tomàtigues, la planta en principi només tenia un ús decoratiu, ornamental. Quan la tomàtiga va arribar, a ningú li va passar pel cap menjar-ne. En els ulls d'un europeu era una fruita massa vistosa per no resultar tòxica i la gent només les emprava, com dic, amb finalitats decoratives. A més, no hem d'oblidar que les primeres tomàtigues que es mos varen arribar no eren vermelles, eren grogues, de la varietat groga. De fet, d'aquí ve que els italians, de les tomàtigues, en diguin pomodoro, és a dir, poma d'or. I ara s'endevinar. Diu, mascle, en el món vaig venir, i femella, som tornada. Quan me veuen descordada, tothom s'acabussa a mi. Què som? Sí. Mai he estat bo, les endevinades, jo. Mascle en el món va venir quan me veuen descordada. I llavors torna femella. Quan me veuen descordada, tothom... S'acabussa. Anem mascle i torna femella. Què és això? Ni idea, no. No tinc ni idea. És a dir, un... Cregol. Un descordat. Coca-Cola sobrassada. Mascle va néixer i femella tornada. Ah. La sabata. La sabata. La mà. M'agraden descordada. Això ha de ser una planta, una lleguminosa. És una fruita. Estava pensant... No de martilleu, No m'ho has dit, eh? No, una fruita. Una fruita. O una síndria. No, un meló. Llimoner... Llimonera, no. És platan. És codony. No hi caic. Quan m'agraden descordada, doncs acabo a mi. Una magrana.
Una magrana, no. No, no la sé. Un caqui. Una cirera. Una poma, un pomot. Una malda, que és ameló i passa malda. Una malda. No, perquè m'has... Però descordada, no? Ui, estem espessos, mare meva! Resisteix aquesta, no, no sé. No, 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 ara no, no, però sé que, és una, sé que ha de ser una fruita. Torna a repetir, però no? Mascle, en el món vaig venir. I femella, som tornada. Quan me veuen descordada, tothom s'acabussa a mi. Ja. Yeah. Una figa de mare. Una filla. Una figa. No. Una figa. Figa. Una figa. No és una fruita, és una flor al revés. Mm. Sí, una filla. Sí. Una figa. Una figa. Uh-huh. Una figa. Ah, una figa. El mascle, clar. Però per què? Per què mascle? Perquè quan és petit és un figó. Ah, és un figó. Ah, punyeta. I figons que són? Quan és petit, oh? Figó o figa. Oh. A veure, ah, no ho sabia. Sí. No l'hagués pogut endivinar mai. No ho sabia. Primer mascle, un figó, llavors una figa. No, aquesta està ben encertada, oh? Sí. I llavors tothom s'acabussa a mi. Tothom vol menjar figues. Ara ja no, ara ja... No, en les figues n'hi ha moltes. Són una figa blana o una cosa que és mi figa, mi raïm, que no és una cosa ni tal. Mi figa, ni raïm. S'ha dit aquesta que de Criston Pell, això no. No ho sé. Però ara menjar llimona sí que... Ai, pare, que ha menjat llimona. Sempre fa cara com a desmús. Sí, cara agra. Sí, exacte, ja que ho dius, també es diu tenir cara de pomes agres. Ah, sí. Ser un albercoc. Ah, sí, sí. Hi ha moltes expressions. Ser un albercoc, aquesta no la tenim. Jo tampoc. Putada. Diuen, ets un albercoc quan t'es calco poc agut. Ja. Oh, m'agrada molt. Tornant en els melons, ets un meló quan una persona no... I és bo, sí. Quan una persona és un poc curta, atabada. O meló de tot l'any, fins i tot. Ets un meló de tot l'any. Melons no, de tot l'any i melons. Dues castes de meló, que el de tot l'any, que era verd així, i els grugats, aquests petitons. Meló marina. Part... Arissons, no? Exactament, això sí. Anava a dir. Hi ha una classe que se diuen els melons arissons, que són així redonets, molt petits, i ens acarnen molt, molt taronja. Són molt bons, aquests. Ei. A part del meló clàssic, aquest llargarut, que no sé si té cap nom especial. El meló de tot l'any, li dèiem nosaltres. És un meló de tot l'any, perquè se guardava molt que grossos verds. I te fotré una nespla, també. Ai, ses nesples, ja m'agradava. Fan ja molt poques de nesples, no se'n venen. Totes les fruites que no tenen un ús una mica industrial es deixen... Sí, es deixen una qüestió morir, econòmica. Es deixen morir. Abans, com que, exacte, a les cases tothom feia de tot, perquè si no, no en tenies, sembraven, a lo millor, coses que només n'hi havia un d'arbre, però una cosa que només n'hi hagi un no serveix per vendre'l. Tomàtica o tomàtica, depèn. Tomàtica, tomàtica. Tomata. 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 Tomàtica. Tomàtica. Hi ha una classe de tomàtica que li diuen de ramellet, o de tot l'any, i nosaltres li deim tomàtica. Tomàtica. Tomàtic. Domàtica, en D, de Vidal. Domàtica. Domàtica. Ser domàtica. Ser domàtica. Ser ramellet. De col de bou. De col de bou. De col de bou. Ser de pera, que és boníssima. Sí. Oh, que és de bona. Domàtica. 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 Tomàtica. Tomàtica. Domàtica. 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 Tomàtic. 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 Tomàtica. Tomàtica. Jo dic domàtica. Domàtica. La tomàtica aquí li deien domàtica. Tomàtica. Tomata. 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 Igualment, tomates. Tomata. Tomata. Tomata per penjar, tomata cherry i tomata per ensalada i tomata per rascar, i no sé. Tomàtica. Domàtica. Domàtica. Tomàtica. Però n'hi ha moltes castes, sí. No? Tomàtica de ramellet, tomàtica de clar de bau. De clar de bau, de trempó, de la pera. O també de bombilla. De bombilla, també. A veure. Domàtica, nosaltres deien domàtica. Domàtica. Domàtic. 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 Una macedònia és una amanida de fruita. Sembla que el nom Carrec prové d'una analogia entre Macedònia, com a regió multiracial, on viuen grecs, búlgars, albanesos i serbis, i aquestes darreries que mesclen diversos tipus de fruita. Macedònia és un terme comú que evoca un lloc. És un cas similar a Espartà, que evoca l'austeritat i rigidesa amb què es vivia a Esparta, o Babilònic, que evoca la fastuositat de l'antiga ciutat de Babilònia.
ametlles hi ha samarcona. Samarcona... Quina més? Deberien ser el meu professor, el barretgeri. No, no, ja això faig a cosa. Hi ha la quarta i la... Aquesta petiteta que es, es clava més molla, sí. I la malla forta aquella que li has de pigar una senyora martellada per obrir-la. Sí. Les fortes. Les mullars. Les fites, les mullars, les fortes. Les mullariques. Les de torró. I bon, les que n'hi havia. Nosaltres en tenim dues. Pomos, ahir. Esponsos. Que n'hi ha una que se m'ha pedit. Esponsos. Després hi ha les... Ja, bé, hi ha les bueno, mollanes. Les mollanes. Hi ha més classe, hi ha molta classe de mullar, la veritat. Vivot, pot ser. Vivot, vivot. Ser vivot. D'en Guarín, unes que són d'en Guarín, llavors les mollars, que són aquestes que se clova i la pots rompre en les mans. De la caneleta, que tenen com un solquet a un dels dos costats. D'en Pons, també. I llavors també, les hores baixes que els apel·laven les mullars. Els apel·laves les mullars, que sí. Els van de banda, i llavors que els anàvem a estendre en el terrat. Sí. Jo recordo veïnades que venien i feien xerrades entre les predines a apel·lar amb els dos. I tenien, sí, el poval per el sac, on hi posaves el brutó, allà on hi posaves els saquells, que els donaves en el port, i el poval en els penents, les mullars bones, estones, de baix a part. Quan m'anava a escola de matí, ma mare me donava un codony i m'adorava totes de matí. Ai, jo crec que raspen. Raspen. Sí. Tenies el coll ben raspat del codony. M'adorava totes de matí perquè no hi havia manera d'acabar-lo. Era perquè tenia gana, perquè si no... Magranes. Ah, magranes. Sí. També me n'han duites. Per tots els menjàvem magrana, pinyot, bueno, fèiem la trencada i menjàvem tots els fruits secs, s'obria la magrana, cada un... Bueno, jo tenia la meva pedra, un còdol, i anaves trencant en família tots els fruits secs i menjaves magranes, bunyols... Hi havia no, castanyes, no sé què les comprem, i llavors el que es feia era això, els pins verds, pins de pinyó, recollíem... Això era feina dels al·lots, normalment, anar a buscar tots els pinyons possibles i aquell dia ens ajuntàvem per Tots Sants a fer una trencada de pinyons. Si hi havia... A vegades hi havia qui feia algun bunyol i tot això, però el típic era pinyons i magranes. Jo pinyons ja no n'hi vaig posar. Jo no n'he tornat a menjar de pinyons, tan bons com aquells. Que agafava la pinya, ma mare la posava dins el forn i s'obria. Sí, havies d'escalfar una miqueta, exactament. Escalfar la pinya, s'obria. Aquell gust d'aquell pinyó ja no l'he menjat mai més. No. Infància, no n'he menjat mai. Se'n venen, però són caríssims, perquè clar, és una cosa que és molt poc eficient. A casa nostra, entre magranes, que parlàvem de magranes, per Tots Sants sempre en obrim una un parell i feim un plat de gran de magrana, amb sucre, també. Ah, exacte. Se diu que tant de grans de magrana com mengis el dia de Tots Sants, tantes ànimes salvaràs del purgatori. Llavors, com més d'això... Es tractava de menjar-ne moltes. Es tractava de menjar moltes magranes. Te'n menges el pinyal. Sí, sí, roba com poc. Jo no és que m'agradin gaire, però... Perquè nosaltres no tenim les dents naturals. A veure, una magrana és granadeta. I no podem menjar de magrana. I una magrana és magrana. Jo no. Perquè si tens aquesta gent... Perquè la feinada que duc. Té molta pinyolada. I tens rovelles. Ai, no, no. I jo tinc un bon barret. Damunt la taula, la fruita dels temps? Damunt la taula, sí, però així que es faci servir per fer menjar, no té gaire tradició, eh? Que li diuen allò fresca o així, que dur peres, però vaja, és una cosa molt antic, molt abandonat. Se n'empren per fer confitura. La figa, per exemple, el codony, quinter, per fer codonyat. Sí, la magrana, per exemple, per fer salses, per cuinar amb porc i això. Les pomes. Poma, també. A la cuina sempre molt la poma, sempre molt la taronja, la llimona, les prunes seques, sobretot, i els préssecs secs, també. Subercoc, també, per fer coques d'ubercoc. Les prunes Clàudia, per exemple, també, per fer coca de pruna Clàudia. Després de la pizza amb pinya ja va degenerar tot. Però antigament, per cuinar s'empleava la poma i la pruna, crec. Per cuinar, per exemple, si és me, jo aquí, al manco que nostre, ho estic de me amb poma. Ja va també en el pollastre rostit, poma, bocins. La poma en el forn, com a darreria, per menjar. La mola per fer conjuntos d'arròs, per fets amargos, qualsevol fruita per en què era passar. També et sud de taronja,
taronja, quan fas la pasta de robiols, o també el corn coque. Els fruits que més s'empleen, segurament és la taronja. I també per fer plats salats, que també és una tradició molt bé de França, de fer aquest agredolç. Prunes, prunes seques, dàtils, albercots secs, també que s'empleen molt per fer diferents tipus de plats, com els caldums i plats més típics de la cuina mallorquina. Bé, i tot el que ara, per exemple, el codony, s'emple molt ara perquè es tens per fer codonyat, tot això s'emple per fer elaborats. Kento. Català per extraterrestres. Joanet, tu i jo hem de xerrar. Me pot dir què és que ha passat exactament? Sé que ets molt jove, que encara te queda molt per aprendre, però me pots dir per què has fet això? No sé què me voleu dir. Què és que fem malament? No res. Només és petit detall que no has pintat una trista fruita amb el color que li pertoca. Què mos han encarregat? Mos han encarregat fer un anunci de fruites. I quan un anuncia fruites, les mostra del color que tenen les fruites. No ho entenc, senyor. Ho he comprovat personalment. Com creus que he arribat fins aquí? Gràcies en el meu domini del color. En el meu hiperrealisme cromàtic. I ara què vols que faci? Que me presenti allà amb aquest desastre? Què vols? Que me posi vermell? Que... com una llimona? Bé, amb tantes paraules, les cames ja ens fan figa. Esperam que el Tèntol d'avui us hagi agradat. I si és així, estarem més contents que un gíngol. Fins aviat. De genollons, coïa codons. De genollons, coïa codons. I com més me genollava, més codons trobava. I com més me jupia, més codons coïa. De genollons, coïa codons. S'ha de tenir tranys, s'ha de tenir traça, per no arretzar viva rebassades. Codonys, coïa, coïa, codonys, coco, covets, cocotes i cocons. Codonys, coïa, coïa, codonys, coco, covets, cocouers i cotons. Codonys, coïa, coïa, cotons, coco, covets, cocotes i cocons. Codonys. Mm.